rato pujarà el públic i veuran com és un assaig d'una orquestra simfònica des de dins, seuran al costat nostre i allà veuran i escoltaran el que escoltem els músics de normal en un assaig. Crec que és una experiència única per a ells, ja que no tots els dies tenen l'oportunitat de saber com és una orquestra simfònica i com sona. Jo crec que ens aporta una experiència molt diferent, també d'estar acostumats a fer l'assaig amb els companys en unes condicions molt específiques, i jo crec que el fet que vingui gent, i també no en un mode de concert, sinó en un mode més d'assaig, si estàs pendent del treball que estàs fent, jo crec que pot aportar coses molt gratificants. A veure, el repertori és una miqueta més musiquero, toquem peces pop-rock pel concert de l'Auditori, per l'associació de FANOC, per Rock pels Xuclis, i toquem peces més actuals. Tocarem Adele, també el Boogie Wonderland, que és més antiga, però és com que cançons que tothom coneix i que l'objectiu també és que el públic s'ho passi bé. Que toquem més també Like a Prayer, de Madonna, Blinding Lights, vull dir, és com això, no tant musical clàssic, sinó més pop-rock. I sobretot que la gent s'ho passi bé, perquè és molt divertit tocar això. És una experiència que ja fa uns quants anys que l'anem portant a terme i creiem que és molt interessant, sobretot en aquest cas per al públic, que són normalment els mateixos familiars dels músics, perquè vegin com funciona l'engranatge des de dins d'una orquestra simfònica.